Hola, com esteu? Espero que estigueu molt bé, tot i la situació que estem vivint. Tot anirà bé. Us trobo molt a faltar. Fins molt, molt aviat. Hola, què tal? Com esteu? Ja ho veieu, jo estic a casa com vosaltres. Espero que estigueu tots bé. D'aquí poc ens veurem un altre cop, de ben segur. Mentrestant, us envio un petó volador a cada un de vosaltres. Tot anirà bé. Fins aviat. Hola, mireu, estic a casa. Això és el balcó de casa meva. Us volia comentar que jo també m'estic avorrint i que a estona surto aquí i el que faig és observar els ocells, sentir els sorolls, mirar el carrer, veure la gent com fareja el bosc. Això és el que faig. Una coseta, el que us volia dir és que us trobem molt a faltar i que entenc que a casa no podem fer una altra cosa en el moment. Us avisarem quan hem de tornar i ho farem poquet a poquet. Un petó, cuideu-vos molt. Vuestra sonrisa es el mejor maquillaje que os podéis poner. Juntos lo conseguiremos. Quédate en casa. Hola, ¿qué tal? Espero que estéis todos bien. Quería felicitaros por lo bien que lo estáis haciendo y animaros a que sigáis así. Pronto nos vemos. Un beso. Aquests dies, tots estem a casa, però ben aviat obrirem les portes del taller i tornarem a estar tots junts, fent activitats, abraçant-nos, escoltant música, pensant, tindrem noves idees, parlarem, ballarem i ens mirarem als ulls, perquè de ben segur tot anirà bé, molt bé. Hola chicos, quiero felicitarlos por lo bien que lo estáis haciendo. Estamos ahora confinaditos en casa hasta que pase el virus, pero pronto nos veremos. Os echo mucho de menos. Hola, nois. Ara toca quedar-nos a casa. Podem aprofitar per fer coses que ens agradin. Ballar, cantar, dibuixar. Jo estic aquí al meu raconet preferit de casa meva i avui he dibuixat aquest cor i l'he pintat amb els colors de l'arc de Sant Martí. Per dir-vos que us estimo molt i que tot anirà bé. Ens veiem. Hola, com esteu? Jo us trobo molt a faltar, però de moment ens hem de quedar a casa. Hola. Hola a todos. Mira, aquí en casa haciendo cosas para entretenernos. Ahora lo que toca, quedarse en casa. Porque si nos quedamos en casa ayudamos a que todo esto termine pronto. Pero yo quiero decir también, aparte de que es muchísimo dinero, que también hay que confiar. Confiar y todo va a salir bien. Hola, com esteu? Ara ens toca estar a casa, cuidar-nos, estar amb la família i ben aviat ens tornarem a trobar tots junts. Os echo mucho de menos, Y os envío besos a pichones, a fuertes y sobre todo recordar que todo irá bien. ¡Hasta pronto! ¡Mua! Quines ganes de compartir aquest moment amb vosaltres. Espero que estigueu tots bé. Jo estic bé, estic a casa, confinada. Tot això passarà i ens veurem molt aviat. Molts petons. Fins aviat. Hola, bon dia. Què tal? Com esteu? Espero que estigueu tots molt bé, a casa, fent el confinament i cuidant-vos. Res, compartir amb vosaltres que hi ha gent que estem treballant. Estem aquí a la Fundació Santa Teresa. Jo avui estic aquí al taller amb la Vanessa i estem preparant 4 cosetes per Sant Jordi, perquè sabeu que és dijous, i les estem preparant per la gent de la RS, no? Són coses que vosaltres feu al taller, que si estiguéssim aquí tots les haguéssiu preparat vosaltres i no volem deixar que aquest producte vagi sortint.
Res, us esperem i això, desitgem que més d'hora que tard estiguem aquí tots junts. Cuideu-vos molt i tot anirà bé. Un petó. I es pot respirar com respiren les tardes. Es pot estimar com s'estimen els arbres. Sense correr... Hola, què tal? Com esteu? Bueno, ja veieu que jo tampoc puc sortir de casa, però aprofito per fer aquelles coses que més m'agraden. I vosaltres? Segur que quan passi tot ens ho podrem explicar, perquè tot anirà bé. Us trobo molt a faltar! Hola, nois, què tal? Com esteu? Em veureu amb la bata vermella i la mascareta. Estic donant suport als vostres companys de la residència. Dir-vos que estigueu tranquils, que us quedeu a casa i que ajudeu molt a les vostres famílies. Un petó molt gran, tot sortirà bé.